Un altre problema, el calentamiento global, que té a veure amb els fideus també del senyor Amena. Claro. La solució quina és? Molt senzilla. Llançar gel al mar. ¿Tú qué harías para evitar el calentamiento global, Canita? Yo convertiría poniéndole más hielo. Para que no se muera, para que no se mueran los animales, los osos polares. ¿Y cómo pondrías más hielo tú? Sacándolo yo, aunque sea de la nevera. Aunque vaya con 20 bolsas de hielo y tirándosela ahí para que se convierta en hielo. Cogería 20 bolsas de hielo y habiendo hielo en el mar, echándole yo hielo para que ellos no se mueran. Digo yo, si era tan fácil, ¿cómo no lo ha hecho nadie antes? Porque no se dieron de cuenta. La Mònica Usar, que sempre està obsessionada amb l'escalfament global, té la solució. 20 bosses de gel, Rebecota, de Canyita Brava, directament a l'oceà. No, no, i el que diu el seu company, com és que si és tan fàcil no l'ha hecho nadie, és que el pobre paio no dona crèdit. O sigui, és que riu i el coneix. Canyita confon el mar amb un cubata. És a dir, que es pensa que tirant gel... Jo et demano que aquest tall se'l posis després a l'Usar. L'Usar està fent el xat. Mònica Usar, recordeu, si voleu saber quin temps farà a qualsevol indret, a qualsevol lloc, a qualsevol país, a qualsevol capital, ara és el moment d'entrar aquí a aerocities.com i fer la pregunta a la Mònica, perquè està en xat. Mònica Usar, després ens explica també la previsió pel cap de setmana. Però el calentamiento global ja no és un problema. Yo le ofrezco esto, Canyita, que lo tira al mar. También. Y eso baja rápidamente en el todo global. No, entonces, radiación. También eres malo, ¿eh? Tots els peixos morts de la zona. El que hem guanyat amb el gel ho espatllarem amb els fideus. Estoy rodeado de gente muy mala. M'agraden els exteriors de Vallauve, ¿eh? És una cosa que hauríem de potenciar més. Sí, sí. No, no, pero una cosa, perdona, pero es que necesitamos 20 como ese, dámela. Ay, tengo más en el congelador, ¿eh? Tengo 4 o 5 ahí. Yo digo en serio. Bueno, vint, no, jo amunt, jo crec que al Mediterrani, o sigui... Pim-pam, solucionado. Atenció, Canyita, visitant aquest museu interactiu. Estamos en acceso muy entregado. Casi quedamos entrecutados. ¿Electrocutados? Sí, porque no te puedes fiar del ascensor. Estamos pasando por el museo electrónico. ¿Electrónico o interactivo también? Y interactivo, son las dos cosas, electrónico... Electricidad. ¿Qué te parece el edificio? ¿A qué es chulo? Es un chulo automático. Esto es un iceberg. Sí, un iceberg, que es el que troca con las piedras. Y ahora, contrátate al artístico. Esto es contrate de artístico. Es genial. Contrate de artístico. Es buenísimo. Però a veure, o sigui, què llegeix? O sigui, bueno, contrastes de l'àrtico, però són contrate de artístico. És una empresa que té de bolos. Això demostra que hi ha una altra dimensió i que no llegeix el mateix que la resta dels humans. És rompetechos. Un missatge ocult. És com rompetechos. És un tema de dimensió, no? És un tema d'altra dimensió. Ve más allá. Sí, sí, ve más allá, però, oye, de pie... Tiene un barrigón important. A més, com l'ha costat. Té una panxa molt estranya, perquè no li surt d'aquí dalt. Has de ser molt cabrón per portar-lo a un museu interactiu. Un museu que a sobre és interactiu. Electrónico y chulo. Va dir que havia de baixar 15 quilos, però jo crec que són bastants més. S'ha engreixat. Chulo automàtico. A part, tot se li acumula la panxa, perquè les gambes les té primes. Forma de pera. Mira, el que sí que s'ha primat és Robin Food, que és un dels nous col·laboradors de Buenafuente.